Quan obrim el programa, el primer que veiem són aquí dalt, a l'esquerra, la barra d'eines, i aquí al mig no trobem res. Això seria com si tinguéssim una taula sense paper, sense imatge. Llavors, el que podem fer és fitxer nou, o sigui, crear un document en blanc a partir d'unes mides o a partir d'una plantilla. Aquí tenim un munt de plantilles, val? Per exemple, una 4. Aquí ens diu si volem l'amplada i l'alçada en mil·límetres o en centímetres, o en píxels, que seria una 4 en píxels, si el volem vertical o si volem horitzontal. I aquí, a les opcions avançades, aquí el que és important és el color de fons. Això d'aquí, si nosaltres volem fer una imatge que tingui el fons transparent, doncs aquí li hauríem de dir transparència. Si no, el color de fons, si jo poso color de fons o color de primer pla, el que m'agafa és el color que tinc aquí posat. O sigui, això d'aquí és el color de primer pla i això és el color de segon pla. Per tant, jo quan creo un fitxer nou, el que va bé és dir-li o color blanc o transparència. Normalment va molt bé treballar amb transparència, sobretot amb logos, perquè pots posar-ho, llavors sobreposar-ho sobre un fons de color i no es veuen els contorns. Per tant, jo podria fer aquí un clic a transparència, aquestes mides ja m'està bé, li dic d'acord, i ara aquests quadradets grisos, foscos i clars, significa que això és transparent, seria com un full transparent. Per altra banda, a part de crear documents que ens van quedant aquí dalt, el que podem fer és obrir imatges i retocar-les. O sigui, aquí jo crearia la meva composició i fitxer obre, aquí, per exemple, jo obro aquest arxiu que tinc descarregat, i aquí podria fer retocs. Agafaria la lupa, m'acostaria i podria fer el que jo desitgés. Agafo la lupa que està aquí, amplio i podria fer retocs, esborrar, retallar, pintar, el que fos. Explicat això, què és crear un document nou i què és obrir una imatge, són dos processos diferents, explicarem una mica les eines. Les eines, el més important d'aquest programa és tenir les opcions de l'eina obertes. Sense aquestes opcions de l'eina, jo no puc fer absolutament res. O sigui, ara, per exemple, jo tinc la lupa i, clar, no puc ni ampliar ni reduir. Sí que ho podria fer amb les tecles de drecera del teclat, però, clar, és molt més complicat. No veig les opcions, val? Agafo el pinzell i no veig les opcions. Totes aquestes eines estan aquí a finestres, diàlegs acoplables i es diu opcions de l'eina. I normalment ens el posa aquí, que és aquesta icona d'aquí, i jo l'arrossego cap a l'esquerra. M'agrada tenir les eines a dalt i les opcions de l'eina aquí baix. Si jo clico una altra eina, m'apareixen unes altres opcions. Si clico aquesta eina, unes altres opcions. I és quan realment puc fer coses amb el programa. Per tant, les opcions de l'eina sempre han d'estar activades. Tots aquests diàlegs acoplables es poden treure. O sigui, jo arrossego i trec el que no m'interessa. Llavors ja puc tornar a posar. Però hi ha moltes vegades que tenim moltes coses aquí que arriben a molestar i tot. O sigui, ara ho trec tot. I què m'interessa? Doncs amb aquests programes, canals també ho trec, camins també, perquè això ho farem servir més endavant. En aquests programes el que m'interessa és el panell de capes i les opcions de l'eina. A partir d'aquí, tot l'altre és addicional i ho anirem traient en funció de quan ho necessitem. Les eines són les següents. Aquesta d'aquí es diu eina mou i serveix per moure, tal com indico. Jo clico aquí i ara podria moure aquesta capa. Estic movent tota la capa. Després explicarem el de les capes. Edita, desfés, val? I ara torna a estar al seu lloc. Dins d'aquesta eina, o sigui, hi ha moltes eines que estan agrupades. Hi ha la d'alineació. Aquesta és l'eina que serveix per moure. Eina mou, jo agafo aquesta eina i puc moure la capa. Edita, desfés. Aquesta eina és per seleccionar. Dins d'aquesta eina hi ha selecció el·líptica i selecció rectangular. Selecció el·líptica, per exemple, jo voldria seleccionar l'ull d'aquesta noia, faig un clic aquí, per exemple, li dic edita, copia, i ara jo, si volgués enganxar-lo amb una nova capa, aquí li diria ull, d'acord? Li dic edita, enganxa. Val. Ara sembla que no hi hagi res, val? Però si amago aquesta capa, aquest ull serveix per amagar les capes, veig aquest ull. D'acord? Això seria una selecció el·líptica que he copiat la zona que jo vull i l'he enganxat amb una nova capa. Ara, per exemple, l'eina de selecció rectangular, que està dins, o sigui, estan juntes aquestes dues eines, selecció rectangular i selecció el·líptica. Selecció rectangular seria, per exemple, per agafar-li, per seleccionar la cara i copiar només la cara. Dic edita, copia, creo una capa nova, dic cara, d'acord, dic edita, enganxa. I ara,
Si aquesta l'amago, veig que he copiat aquesta cara. O sigui, aquestes eines de selecció serveixen per seleccionar parts de la imatge, ja sigui de forma el·líptica o rectangular. Tenim aquesta eina de selecció lliure, que ara el que fa, ara això ho esborro, aquesta també l'esborro, aquesta la mostro perquè es vegi, i ara el que puc fer amb aquesta eina de selecció lliure és anar fent clics i seleccionar només, per exemple, la noia. Jo ara faria així, una mica ràpid. Vaig fent clics al contorn de la imatge i l'últim punt faig doble clic i l'ajunto amb el primer. Em queda aquestes pampallugues, de manera que jo li dic aquí, o sigui, ara el que entén el programa és que jo vull fer alguna cosa amb el que hi ha dins d'aquestes pampallugues, o sigui, d'aquest contorn puntejat. Dic edita, copia, i ara faria una capa nova. D'acord, edita, enganxa. I ara si amago aquesta, ja veig que he retallat, ho he fet molt ràpid, però serveix per seleccionar de forma lliure zones. Per tant, per fer seleccions tenim la el·líptica, la rectangular i la selecció lliure. Encara n'hi ha més, però de moment ja està bé. Aquesta eina que es diu de selecció de regió contigua vol dir que selecciona, ara trec la selecció, selecciona zones del mateix color. I ara puc treure això, faig un clic aquí i m'ha seleccionat tota aquesta zona aquí. Apreto suprimir i em suprimeix aquest color. Clico aquí, tecla suprimir i em suprimeix aquest color. O sigui, em treu colors uniformes. Si fos un degradat no ho faria.